I arribem a l'última cançó de Hokahei, la batalla final. Ara sabrem per què a la visió de la Wasula hi havia un riu subterrani. Sabrem per què deia la lloba gris tot canvia. Perquè ara, en aquesta última cançó, es resoldrà tot el misteri. I, amb una mica de sort, els nostres 3 amics indis salvaran el bosc dels Wasitxu. Però com sabem de la cançó anterior, els nostres 3 amics van trobar un quart company, l'Iteo Magaju. L'Iteo Magaju que havia pensat no pot ser que jo visqui arrossegat pel fang i es va sumar a la lluita per salvar el bosc amb en Macawi, la Wasula i la Xapa. Tots 4 anaven cavalcant. Us en recordeu de la cançó del retorn d'Ite? Corre, corre com el vent. Doncs ara, la batalla final, haurem de cantar la mateixa melodia, però en lloc de dir això, haurem de dir Heyo, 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 ha. D'acord? Heyo, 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 ha. D'acord? Que no vol dir res, però serveix per donar-te forces i tenir molt de coratge en aquesta última batalla. Nosaltres cantarem això mentre el narrador, mentre el nostre Napai, el nostre actor, ens va explicant què està passant. Així que ho hem de cantar molt fluixet, perquè el públic, els vostres pares i mares, entenguin el que ens està explicant la Napai. Fem aquest principi, fem la cavalcada dels 4 companys fins al turó de l'os. Encara no diem res? Escoltem? Al peu del turó de l'os. Ja hi eren. Van deixar els cavalls i van començar a pujar cap al cim. La Wasula somreia. Va dir, sabeu per què la terra del bosc sempre és humida? I va explicar el que havia descobert a la visió, que hi havia un riu que anava per sota terra. Un cop al cim, la Wasula es va posar a cavar. Amb una pala que la Xapa havia agafat del campament dels blancs, la Wasula cavava. Volia fer sortir el riu subterrani per inundar-ho tot. El riu s'enduria el campament dels homes blancs i convertiria el bosc en un llac, però mai no podria passar-hi el ferrocarril. Però els Wasitxu no van trigar a descobrir-los. Al capdavant, fred i arrogant, el senyor Webster estava a punt de començar la batalla final.